No silenci que hi havia, Doncs aquest és el temps de nou Fornilles del centre. Ja està descarregada, Quines característiques té que ser? Ara veiem ja de carn i os per part dels de la camisa Fornilles. Aquest temps de nou que troben que avui l'han aconseguit per graduar-se com a gamma extra. Els dos col·locats al 2 de 9 dels de Mataró. O que sigui, possibilitats, ben per a de Fornilles. Aquesta torna nova. Atenció, que entra el jugador. El té de la mà. Té possibilitats. Els de la Fornilles. I el 2 de 9 cerrat, això ja, bueno, l'any que ve donarem més de res. Això és un pas més per la colla, com van ser-ho els primers castells de 7, els primers castells de 8, la primera toca de 8, els primers castells de 9, els primers 5 de 8, doncs són aquests escalons que una colla cada dia menys jove, però encara som joves, tenim 14 anys, doncs va fent. I avui és un escaló més. Ha de ser això, un escaló més com han estat els altres. No és una fita, és a dir, no és una meta, és